9 escoles de Viladecans i 2 de Gavà han participat al Dansem Junts, una activitat en què els nens i nenes celebren el Dia de la Dansa. M'agrada ballar i perquè també m'agrada la música. M'agrada ballar perquè les cançons són molt xules i perquè és molt divertit. Ballat la polca d'ous i ho hem preparat amb la nostra profe de música, la Eli, i ens ha ensenyat molt bé. Hem fet un ball que l'Anna los ha ajudat per a saber-lo ja de memòria perquè no l'hagamos así solos. Fem Israel i Patatús. I Israel és d'una dona i anem amb els peus i el Patatús són en parelles. Per acabar la festa, totes les escoles han sortit per fer una demostració del ball del Patatús.